Què faries si sapiguessis que moriràs en 24 hores? Vale, molt important. Uau, Molt important, jo no això. sé. Com es passa, S'ha de pensar, s'ha de pensar. Sí. Mira. Miro. Vaig a una cosa que m'acaba de connectar amb aquesta pregunta i crec que és la resposta. Quan estàvem fent el càsting de molt lluny, a Holanda, el càsting, trobada, el que sigui això, no? Sí. Jo normalment en aquestes trobades m'agrada preguntar a les persones que venen, per conèixer-les una mica més abans d'anar a parlar de les escenes, m'els agrada fer unes preguntes tipus, unes preguntes clau que ens ajuden a descobrir què hi ha darrere de la persona, no? I una d'elles és, si tinguessis un superpoder, jo te'l pogués atorgar ara mateix, quin seria? I un home... Sí, això és un fart de plorar, perquè aquestes preguntes, quan la gent s'obre, al·lucines de la condició humana. Però un home ens va dir, diu, mira, si jo tingués un superpoder, jo voldria que un cop l'any, era un home gran ja, ara m'emocionaré, però diu, un cop l'any m'agradaria que totes les persones que han format part de la meva vida i que ja no hi són, que han mort, poguessin ressuscitar i tornar. Diu, una noche, solo, para una cena. Una vez al año, una noche. Y compartir con todas estas personas, pues, comida, bebida, recuerdos, tal. I això se'm va quedar, perquè al final estava parlant d'un lloc d'amor, no?, que ell recordava amb aquestes persones que ja no té, que ja ha desaparegut, no?, però en guarda el record. Així que la meva resposta, Laura Jou, és si jo tingués només 24 hores, organitzaria un super sopar, un super dinar amb totes les persones que m'estimo, que m'he estimat, que han passat per la vida, i estaria aquestes 24 hores celebrant amb elles i recordant per què ha valgut la pena la vida. Molt bonic que t'emocionis. Aplausos! Sí, aplaudiments.